Burkina Faso és un país que pateix moltes vegades períodes de sequera, però també plou i hi ha molta aigua al subsol del país, però no es pot extreure perquè molta gent no té com fer-ho. I aleshores, si no hi ha aigua, la gent té malalties, perquè sobretot la gent més jove i els nadons poden tenir processos de diarrea, i és imprescindible que tothom pugui tenir aigua potable. Això és fonamental. Som Aigua per al Sahel i som una ONG que ens dediquem a fer pous d'aigua perquè la gent pugui tenir aigua potable a tot arreu del Sahel i sobretot a Burkina Faso. I sobretot va néixer perquè unes persones van anar a visitar el país i van quedar una mica impressionades del que veien i van pensar, quan van tornar, què podien fer per ajudar a la gent que havien conegut. En principi només es pensava fer un pou, però després ja portem quasi 300 pous i portem 30 anys de treball, i això fa que estiguem molt contentes i contents perquè hem pogut ajudar a bastanta gent a que tinguin aigua potable, que és un dels objectius que s'ha posat, per exemple, Europa per a l'any 30. Nosaltres normalment rebem ajuda pública i rebem ajuda també privada. Hem de dir que tots els diners van als projectes, perquè l'ONG és tota voluntària, o sigui, no tenim seu social, no tenim secretària, tot és a base de voluntaris, i això fa que tots els diners que recaptem pràcticament són destinats a fer aquests pous d'aigua. En concret, l'ajut de l'Ajuntament d'Alella servirà per un pou que farem a Tenso Bengoa, que és una població que hi ha al sud de Burkina, i és a una escola. I per tant, 230 nens i nenes podran gaudir de l'aigua, perquè moltes vegades utilitzen el fet d'anar a l'escola, i això és incentivar també anar a l'escola, per després portar aigua a casa quan tornen. I a més poder ells utilitzar l'aigua també a l'escola. I a més hi ha 400 persones al voltant d'aquesta escola que també es podran beneficiar d'aquesta aigua potable. L'Ajuntament d'Alella està compromès amb la justícia global i la transformació social i des de l'any 2006 destina el 0,7% dels ingressos propis municipals a la cooperació al desenvolupament, finançant any rere any, a través del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, diversos projectes en països del sud.